El que volem ara és que aquestes persones que ja viuen entre amb nosaltres, que són sol·licitants d'asil, visquin en les millors condicions, en les condicions més dignes possible. Per això creiem que aquest programa el que fa no és tant un exercici de caritat o d'assistencialisme, sinó un exercici de solidaritat mútua, un acompanyament que el que pretén és tractar amb un pla d'igualtat de tu a tu aquestes persones per poder permetre el seu procés d'inclusió.